Tornen les nostres orgies. Ai. Origen. Tornen els nostres orígens. Quines orgies que fèiem. Imagina't, Obre la ment i disfrutar. Quan els pagesos van a plantar llavors i les reguen, en veritat no és perquè creixin, sinó per mirar al cel i poder pensar. I si tens ganes de mirar al cel i de pensar, si tens ganes d'obrir la teva ment, prepara't per escoltar un relat psicotròpic i psicoactiu del senyor Ricky Mercy. Tornen els relats que tot ho fan pensar. Tornen els psicoactius. Tornen aquelles històries que venen de molt lluny. Els d'un bon pagès. Els RPRM. Els relats psicotròpics d'Enric Mercy. I el relat psicotròpic d'avui es diu Els colors del sucre. A veure, hi ha el moreno hi ha el blanc, no? Espera. Que jo conegui. Benvinguts al meu món. El món dels elements més petits que una llentia. Aquests que passen desapercebuts per la vista humana. I que aquesta raça, la humana, ens abandona i ens menysprea sense raó. A vegades em sento insignificant, sol, inútil. Soc, ni més ni menys, el darrer granet de sucre del meu paquet de quilo. Pa de quilo, tu. Conec per experiència quin hauria de ser el meu destí. He vist dissoldre's tots els meus companys i com desapareixen dins qualsevol líquid assassí. Fins i tot he sentit que uns quants de nosaltres quedaren atrapats dins bosetes de 6 grams o uns altres els agafaren per prensar-los en forma de cub. A mi i als meus ens va tocar el paquet de quilo. Vàrem passar el temps al magatzem. Ens transportaren dins de caixes i al sortir ens apilonaren a l'estand de l'hipermercat. Durant tot aquest temps he vist com alguns granets de sucre aconseguiren sortir del paquet i caure a terra allà al supermercat. Van quedar lliures, però això no assegurava la supervivència. Una terrible fragona humida se'ls enduia entre crits. Vaja, una fragoneta. Una fragoneta amb la dona. O l'home. La palla. Un pack. Llavors, un dia, una noia molt maca allargà la mà i trià el nostre paquet. De l'estant al cistell i cap a casa. L'espera va durar uns minuts. Ens deixà sobre el marbre i ens obrí la part superior del paquet amb un suau toc de tisores, deixant entrar la llum de nou. Vaig quedar cegat i al moviment de desplaçament cap al pot vaig aconseguir escapar-me i rodolar cap a la cantonada del marbre. Els meus amics van caure dintre el pot i jo estic aquí. I ja he vist sortir i pondre's el sol més de 10 cops. A més de la finestra, des d'aquí he vist coses que no m'han agradat. Cullerada a cullerada, els meus companys anaven caient dins els líquids assassins. Ells cridaven sobre la cullera, fins que es submergien dins el líquid. Allà ja no els sentia, però continuaven patint. Canviaven de color lentament i s'amuntegaven al fons del got. Unes voltes i ja no els veia. Havien desaparegut, dissolts en el medi líquid, adoptant el seu color i formant part d'un sol cos. És ben cert que la nostra missió, la missió d'un bon sucre, és morir dissolt, però no morim sense abans canviar el sabor del líquid. Aquesta és la nostra gran virtut. Nosaltres adoptem el seu color, el blanc, el negre, el taronja. I la sacarina què? La sacarina no és sucre, és edulcorant. Però nosaltres, després d'adoptar el seu color, resistim. I ell, el líquid, ja no tornarà a ser mai el mateix. A mi m'agrada ser una partícula de sucre blanca i dura. Jo no vull dissoldre'm i convertir-me en una altra. Ni en pols. Ni en pols, però no hi puc fer res. La humitat en aquesta cantonada m'està desfent. Demà ja seré un altre. Estaré a l'aire, dissolt, i endolçaré l'ambient. Seré endolçat. Endolçat. En un món de grandeses inexplicables i abiòtiques, que vol dir sense vida, trobem la vida en petites partícules que per separat són considerades inútils o inexistents, però que unides poden endolçar-te un moment. Endolçat. Sucre de la M. T'endolcem la vida. Cada setmana des de fa 8 anys. Sigues feliç, menja sucre de la M. I cuidado amb el granet que queda a la cantonada, que es pot xivar d'unes quantes coses. Aquell és endolçat. Xafa'l, llavors. Trinxa'l. I ens quedarem amb una miqueta de sang traït, malsons de sucre, perquè uns malsons amb una mica de sucre són més dolços. Són més dolços. Passen millor. Són més dolçats.